Grau és la manta. Jo sóc el matalàs, el Júnior s'ha dormit i el Grau és la manta. Mira. I la manta. No? Vale, no. Penso que ara... Mira, ara no té manta. Sí, però no hi ha res. Jo crec que si t'estires de la cama esquerra arribes quasi, quasi, eh? No, em quedo... Jo penso que me n'he d'anar cap aquí. Espera, deixa'm... Ara... Ah, mira. Ara no, però... Ara hem de dir que és un salt que podria disparar la mà. Surt d'aquí. Estàs anant en la línia, per això. Si del crespet estàs anant. Sí. Però... Sin manos. Ah, però vas a aquesta. No, a la de... No has saltat, això... o sigui, has de saltar literalment 2 passos. Vinga, Jaume. Més. Vale, bien. Perfecte. Da igual, tio. Molt bé. Bien.